la vida com a círculo, no? Que, a veure, que tot comença i acaba i torna a començar, no? I per això una mica és la simetria, que crea una mica de cicle, i l'altra, que diu, a veure, comença per poquet i arriba a gran i torna a començar. O sigui, la persona no, però la vida sí, no? I una mica, i també la fortalesa de la pedra i la fragilitat del ser humà, no? I això és una mica, després cadascú... És el castell d'Arampronyà vist a través de l'art, en aquest cas a través de la fotografia. Aquesta i altres artistes van encarregar-se dissabte a la tarda d'explicar en paraules, com hem vist, les seves pròpies obres. Són les obres que es poden veure a l'exposició de la Biblioteca Josep Soler Vidal i que parla precisament del castell d'Arampronyà. Els visitants van tenir l'oportunitat de compartir una estona amb aquests artistes que participen a l'exposició. Ells mateixos van donar el seu punt de vista personal sobre les interpretacions que es poden fer d'aquest indret tan simbòlic de la ciutat. Fins a finals de gener es pot visitar la sala d'exposicions de la Biblioteca Josep Soler Vidal, la mostra de pintura, escultura i fotografia, que té com a leitmotiv el castell d'Arampronyà de la nostra ciutat. Dissabte al vespre, però, els visitants de l'exposició van poder compartir amb els autors de les obres la seva visió particular. Programem una visita guiada perquè trobem que és un punt bonic i maco per la gent que ja li agrada venir d'exposició, que aquell dia sigui un contacte més proper amb part dels autors. És a dir, els autors, tu pots veure l'obra i interpretar-la de la manera que tu vulguis, però si tu tens en un moment donat l'opinió, el parer de l'autor, de la persona que l'ha feta, i et diu 4 cosetes que siguin més significatives, això omple més el contingut i el sentit de l'obra i llavors a la gent, la veritat que també està acostumada i agrada força, la veritat. Tots els artistes participants de la mostra han tingut oportunitat de visitar in situ el castell d'Arampronyà i inspirar-se en les seves pedres per oferir la seva pròpia visió. Jo penso que en aquest cas, donat que era Arampronyà i és un tema que tenim aquí al davant, la gent, els autors, han pogut anar de primera mà, conèixer el terreny, conèixer exactament les pedres, què és el que volien transmetre, què volien dir. I llavors, això ha donat un punt molt important en comparació a d'altres exposicions que tenien un tema una mica potser més genèric i que potser cada autor podia interpretar d'una manera una mica més àmplia. El públic que dissabte va assistir a la visita guiada va tenir l'oportunitat de compartir amb els autors de les obres les diferents interpretacions que han fet d'aquest indret simbòlic de la ciutat. Tenim la presència, més que d'altres edicions, de bastant quantitat d'autors i després, durant la visita, jo participaran tots ells i els que vinguin ja veuran i penso que estaran molt contents de la seva presència. Per primer cop, la pintura, la fotografia i l'escultura s'han donat la mà a través de la visió personal de diferents artistes vinculats a la ciutat d'una o altra manera. That's a fact. It's a thing we can't deny, like the fact that I will love you till I die. We are 12 billion light years from the edge. That's a guess. No one can ever say it's true, but I know that I will always be with you. I'm warmed by the fire of your love every day. So don't call me a liar, just believe everything that I say.